Radio. La radio autonòmica de les Illes Balears. Som Balears. El faristol de l'estiu amb Àngela Seguí i Betres Ràdio. Arribem a les 11 del matí, 7 minuts. Al llarg d'aquesta segona hora del faristol, ja sabeu que arriba el temps de l'actualitat, per això sí, a través de les entrevistes. Avui precisament es pujarà al faristol Cristina Tugores, la primera tinent batlle de Serveis Generals i Econòmics, portaveu de l'Ajuntament de Calvià i al mateix temps presidenta de l'empresa pública Calvià 2000. En Cristina Tugores, doncs, volen parlar sobretot d'aquesta clara aposta per la qualitat turística al municipi mallorquí, precisament en una jornada, el dia d'avui, dia de la inauguració oficial del complex de luxe Calvià Ritz Resort de Meliá Hotels Internacional. I hi haurà, doncs, més entrevistes, més continguts i arguments que volen desenvolupar. Per exemple, també la directora general de Medi Natural, Educació Ambiental i Canvi Climàtic, en la que volem abordar avui, sobretot, el tema de la prevenció d'incendis arran del dramàtic foc a València o el darrers que han pogut patir a l'illa de Mallorca, com per exemple el del passat cap de setmana a Puigpunyent, o els d'ahir, encara que de més petit, de menys força, a Sant Eugeni i a Santa Maria. Ah, i també viatjarem fins a Menorca, perquè volem entrevistar a Ricardo Riera. Ell és el nou president de la Junta Local de Fornells, constituïda aquest cap de setmana passat, i que suposa una passa endavant cap a l'autogestió d'aquest llogaret menorquí. Bé, tot això, doncs, acompanyat també d'altres continguts, seccions, com per exemple la reflexió d'en Jota, que avui ens parla de política. Sí, de la, bueno, de economía, de las declaraciones que hizo el otro día el presidente del gobierno, Mariano Rajoy. Es decir, de política y de economía. Sí, básicamente economía. Jota i les seves reflexions. M'imagino, Jota, sobretot una reflexió, doncs, per el que mos acabes d'apuntar, les declaracions del president de l'Estat, Mariano Rajoy, de que encara ens haurem d'esforçar un poc més. Por ahí van los tíos, porque fíjate que el presidente Rajoy ha advertido que la política reformista se va a acentuar en los próximos meses y que las comunidades autónomas van a tener que hacer un esfuerzo suplementario al realizado hasta ahora. Traducido al lenguaje común, todo eso quiere decir que se avecinan nuevas medidas, que seguramente van a incluir subidas de impuestos, ahí está el IVA, y que las autonomías tendrán que seguir recortando. ¿De dónde? Esto es lo que está por dilucidar, porque margen, lo que se dice margen no es que quede mucho. La verdad es que el gobierno español, al igual que el italiano y todos los que se hallan en apuros, carecen casi de margen de maniobra. Cuando no existía el euro, antes del año 2001, una crisis tan descomunal como la actual se combatía básicamente con unas cuantas devaluaciones de la moneda. Lo hicieron Felipe González, Luis Adolfo Suárez, etc. Tenía sus ventajas y sus inconvenientes, pero a la postre permitía salir del agujero y empezar a ponerse en marcha otra vez. En España, cuando había la peseta, una devaluación permitía ir tirando hasta que escampaba. Ahora no existe tal herramienta. Dependemos de lo que decida el Banco Central Europeo, y allí, evidentemente, no se está por la labor de devaluar la preciada moneda. Ahí se lleva una política económica ultraortodoxa, de acuerdo con los postulados berlineses, claro. Y lo de devaluaciones y tal no se contempla, no está ni se le espera. La soberanía económica de los estados de la zona euro es ya historia. Y no queda otra que aplicarse los recortes, porque es que si no todo se va de garete. Lo que nadie consigue explicar es cómo se superará la crisis si recorte tras recorte vemos languidecer el consumo. Sin consumo no hay recuperación posible. Y si no hay recuperación, sigue la crisis. Es una irresoluble cuadratura del círculo. El faristol de l'estiu amb Àngela Seguí i Betres Ràdio. Sí,
sí, a 11 del matí, 16 minuts, i ara sí que després de la reflexió de Jota ha arribat el moment d'iniciar aquest recorregut que fem cada dia amb entrevistes d'actualitat. L'entrevista d'actualitat. La veritat és que hem de reconèixer que hem arrencat un mes de juliol, que no pot ser d'altra manera, parlant moltíssim sobre temes relacionats amb el turisme. Fa dos dies vàrem tenir la possibilitat de fer una xerrada àmplia amb el conseller de turisme, en Carlos Delgado. Ahir ens visitava un dels empresaris més prestigiosos que ha donat a la nostra terra, com és Gabriel Escarré Jaume, i vàrem parlar sobretot d'aquests nous projectes. Avui anem a obrir la plana política d'aquest concepte i tenir la possibilitat d'escoltar i de saludar a Cristina Tugores, que és la primera tinent batlle del municipi mallorquí de Calvià, responsable de serveis generals dels econòmics, és la portavou del govern municipal i la presidenta de l'empresa pública Calvià 2000. Cristina, benvinguda i molt bon dia. Molt bon dia, moltes gràcies. El dia li dona suficient per tenir tanta responsabilitat? Té temps suficient per descansar? No, hem d'estar apurats. Sí, jornades completes, la veritat és que sí. Bé, comentàvem precisament, ahir van tenir la possibilitat de parlar amb Gabriel Escarré, de la cadena, com tots coneixem, Melia Hotels Internacional. Ens va parlar sobretot dels detalls del que avui ja serà una realitat, perquè precisament a la xat i mitja tindrà lloc la inauguració oficial d'aquest complex, però sí que és veritat que estem veient com el terme municipal de Calvià s'han dut a terme durant aquests darrers mesos molts projectes relacionats amb el turisme, sobretot amb el turisme de qualitat. I això per què és així, Cristina? Realment està l'Ajuntament que vol fer aquesta gran aposta o els empresaris creuen més en aquest Ajuntament que potser no en altres? Jo crec que ha estat un poc les dues coses. Tant l'Ajuntament que creu en aquesta aposta i els empresaris que han trobat en nosaltres l'ajut que potser us feia falta per emprendre segons quines empreses. Nosaltres som conscients que Calvià és dels municipis més turístics de les Balears, podem dir així, i que té zones com, per exemple, Sant Magaluf, que ha quedat... S'han quedat zones turístiques madures, és a dir, han quedat obsoletes sense temps. Nosaltres creiem que aquestes zones s'han de reestructurar, s'han de reformar, s'han d'apostar per elles i som conscients que per això és molt important la iniciativa privada. I des de l'Ajuntament el que fem és donar tot l'apoll a aquests inversors que tenim la gran sort que volen invertir i apostar pel nostre municipi i de facilitar-li tots els tràmits burocràtics que estiguin dins la nostra possibilitat a l'Ajuntament i que no se trobin entraves, ja que som conscients de l'important que és aquesta inversió, de que són productes que no s'ofereixen, que són productes de qualitat, que poden ajudar a desestacionalitzar el turisme i a produir llocs de feina. I trobem que sempre que un inversor privat vulgui fer aquestes apostes pel nostre municipi, se troba les portes obertes de l'Ajuntament i tota la nostra ajuda. Realment podríem dir que l'aposta és facilitar a tots aquests empresaris, aquests nous inversors o no, però inversors al fi, perquè es voleu convertir Calvià, voleu convertir el vostre municipi en el referent de qualitat turística i també un poc arrel, ahir un mos ho deia el senyor Escarré, després d'haver vist el que passa a Punta Ballena amb el Golofita, ha arribat el moment de posar-nos fil a l'agulla i a treballar, no?, per aconseguir-lo. Nosaltres creiem que tot turista, calvià sigui benvingut, ja tant sigui de soci nocturn jove, com a sàvia de Punta Ballena, que crec que és coneguda per tothom. Però a part, no només ens volem centrar en aquest tipus d'oci, sinó que volem donar oci un poc més de categoria. És a dir, volem un oci un poc més de qualitat, ja siguin restaurants, en clubs de mà... És a dir, ens pareix molt bé aquest turisme que tenim d'oci nocturn jove i turisme de platja, però volem augmentar l'oferta. Volem cridar un poc en el turisme que cerca l'altra cosa. És a dir, volem ampliar la nostra oferta de turisme ara mateix. I la veritat és que em posa fil a l'agulla i s'està fent bastant a Calvià, com per exemple ara fa poc també se va inaugurar Esport Adriano, les inversions que estan fent de Magaluf, crec que canvia molt
la línia que s'ha seguit fins ara. Estan ampliant horitzons, com poden dir. No, la veritat és que jo crec que el manco s'està començant a notar. A part d'aquests exemples que vostè ens ha comentat, és a dir, Port Adriano, que tots, de fet, recordarem que fa molt pocs mesos també vàrem poder assistir a la inauguració, Port Adriano, que ja era un port excel·lent, que dic que ja tenia un altre, s'havia donat una altra imatge fa anys, també vareu apostar per això, però havia quedat com un poc estancat, no? I ara se li ha donat amb aquest nou inversor, doncs un poc a la volta. Però Port Adriano, precisament ara, aquest beach club de Magaluf, la família Escarrer, totes aquestes coses que s'estan fent, se queden aquí? O a vostè li consta, segur que sí, si ho sap, vos ho dirà, la proposta, les intencions d'altres inversors, d'altres societats o empreses que vulguin a partir d'ara també apostar per Calvià. Nosaltres ens consta que aquesta primera línia, sobretot les inversions que fem allà, és la primera línia de Magaluf, i aquesta primera línia esperam que s'animin més inversors. De fet, ja s'han tingut reunions amb comerciants i associacions de la zona per explicar-los el projecte que hi ha, el projecte de primera línia, i volem que s'impliquin, que s'afiquin i que també invertesquin i apostin per fer un canvi, per col·laborar en el canvi que ara s'està produint. I ens consta que hi ha bastant d'interès en invertir i amb ajudar o seguir projectant aquest canvi que ha iniciat en el carrer. Precisament estava recordant el conseller de Turisme, Carlos Delgado, fa dos dies ens va dir, me va costar que arribés a dir una quantitat, però al final ho va dir, de 12, que ja ha tingut unes 12 reunions amb inversors, futurs inversors, a la nostra comunitat. Podríem estar parlant de la mateixa quantitat només a Calvià o no? A Calvià rondaria aquesta quantitat. Es balla, m'hauria d'estar tenint moltíssimes reunions amb gent interessada i sempre, com t'he dit antes, tenen les portes obertes primer al nostre municipi i sabem que bastant interessats en col·laborar en aquest canvi que s'està donant en aquesta primera línia de Magaluf. Estaríem parlant d'inversions nacionals o internacionals? De moment ens quedem, estan allà mitges, de moment estan xerrant d'inversions nacionals, encara que també tenim qualque proposta a nivell internacional. I tot turístic? Tot turístic i encaminat a ampliar l'oferta d'oci que tenim. És a dir, oci per oci de luxe. O de qualitat. Un poc més de qualitat, sí. Efectivament. Bé, José Jaume J, que també és un company, ho saben bé, els nostres oients de l'equip del Faristol, la vol saludar i també, doncs, segur que té qualque qüestió. Sí, senyora concejala, lo que están ustedes diciendo da la sensación de que lo que intentan es recuperar un poco lo que es Punta Ballena y toda esa zona. ¿Es posible todavía, dado el grado de degradación al que se llegó en esta zona, como en otras de Mallorca, es posible recuperar eso, dejar que se convierta en lo que ha sido durante muchos veranos cada noche? Vamos a ver, creemos que no se trata de querer recuperar esa zona, sino de darle un cambio. Nosotros creemos que en esa zona se está dando una oferta que ahora mismo está funcionando, que es una oferta de ocio nocturno, y que está en pleno funcionamiento y en pleno rendimiento. Se trata de ampliar la oferta que estamos dando y no quitar que esta zona desaparezca, sino complementarla con otra. Es decir, que los turistas tengan dos opciones: declinarse hacia el ocio nocturno que estamos dando ahora, o tengan la opción de ir a nuestro municipio a otro tipo de ocio, a disfrutar de otro tipo de ofertas que ahora mismo se están dando, como he dicho, de mayor calidad, y que consideramos que todo el turista sea bienvenido a nuestro municipio y que se lleve una buena sensación, pero es importante ampliar esa zona. Pero claro, si se hace eso que usted está diciendo, evidentemente repercutirá en Punta Ballena, dejará de ser lo que ha sido, se convertirá en una cosa, vamos a decirlo así, un poco menos hooligan. Sí, porque si yo te entendí el manco, ¿no? Nosotros creemos que el cambio se inicia ahora con las inversiones que se están haciendo, y este cambio creemos que va a hacer, como diría yo, como un efecto dominó. Es decir, yo creo que los comerciantes de la zona se van a ir uniendo un poco a este nuevo proyecto, a esta nueva reforma, y de ahí que vaya avanzando un poco hacia el interior de Punta Ballena. Pero yo creo que estos son los mismos comerciantes, los mismos
son personas que se van a dando cuenta y que este efecto va a pasar por su misma naturaleza. Ja. Bé, ens consta que des de diferents associacions o patronals del petit i mitjà comerç, és veritat que estan d'acord, que estan molt contents, no?, per tota aquesta reconversió i aquesta aposta, tot repetir, de l'Ajuntament de Calvià per la qualitat. És veritat, perquè també aquí mos ho han reconegut en altres entrevistes, senyora Tugores, que ells mateixos veuen que hi ha doncs, un especial interès en que hi hagi aquest canvi i que la cosa hi vagi a més, però a millor. Fins i tot el veïnat, és veritat? El veïnat crec que estaran bastant agraïts. Crec que estan entusiasmats. No, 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 segons quin barri o una zona, que tenir-la una zona doncs, de qualitat, clar. No, no, crec que estan entusiasmats i de fet, l'Ajuntament les està transmitent i les està informant un poc dels canvis que tindran lloc a la zona i estan bastant contents, estan entusiasmats en la idea. De part l'Ajuntament està col·laborant en tot el possible, en el manteniment, en la col·laboració, com he dit tant ja, amb aquests inversors, i fer que aquesta zona facilita un poc el trànsit en aquesta nova transició. I els veïnats jo considero que estan bastant contents. Hi ha alguna altra zona, algun, diguéssim, el millor nucli, diguéssim, poblacional o turístic, perquè clar, que el viu és molt tard, també hi hagi perspectives de futur de posar fil a l'agulla, és a dir, de posar-lo segurament en marxa per renovar-lo, per reformar-lo. La inversió més grossa ara mateix és la que està projectada a Maulú, però això no implica que nosaltres no deixem de preocupar-nos per les altres zones. És a dir, nosaltres estem aportant no només per aquest turisme de playa i d'oci nocturn, sinó que el Viatrop, que és molt més que tot això, a part de tenir uns espais excel·lents, tenim la finca Galatzó, tenim els passeig de Calvià, que unifica a tot el municipi, tenim instal·lacions esportives que també estem apostant per elles de cara a desestacionalitzar un poc el turisme, de que vengui en seient ciberns, els grups esportius, i estem mantenint totes aquestes instal·lacions i a part de mantenir-les, les intentem millorar dins el possible per fer que de cara a aquest hivern puguem anar més i augmentar l'oferta que tenim. És a dir, no només estem centrats en Maulú, sinó que estem preocupats per tot el municipi. Clar, com no pot ser d'una altra manera. No pot ser d'altra manera. Sí. Uns, no, hem d'estar per tot. Cristina, encara així, ho hem de reconèixer, la situació econòmica és la que és. Costa que la gent vulgui invertir, és a dir, que la gent, que potser ganes n'hi ha, creativitat segurament també, molt bones idees, però el que falten són els dobles, és a dir, el finançament. Jo crec que els temps que corren, temps de crisi que tenim ara, la gent aguditza tot el seu engany, és a dir, aprofitem al màxim, jo crec que no s'han tornat més que mai eficients i eficaços, i crec que en base a això la gent sí que té ganes, i encara que tinguem menys dobles, jo crec que hi ha més iniciativa i és el moment de pensar més en contra de cap endavant i fer més feina per això. És a dir, podríem dir, com se sol dir, o diuen els analistes, estem en un temps d'oportunitats. D'oportunitat i de realment, com diríem, ser el màxim eficaços que se pugui ser. És a dir, si hem de cercar els recursos, i té molt més mèrit ara perquè realment no és fàcil, però sí que hi ha molta intenció d'invertir. Ja que estem amb aquest mes de juliol, que hem iniciat, que hem estrenat i estem en temporada alta, quina és l'ocupació? Quin és ara el balanç, avui per avui, diguéssim, dins l'equador d'aquesta temporada alta a Calvià? L'any passat van tenir una temporada turística fantàstica, overbooking pràcticament als hotels de Calvià, i enguany inclús pareix que se podrà millorar la quantitat de l'any passat. Millor que overbooking, que vol dir que estan tenint una ocupació molt alta, molt, molt alta, la veritat és que sí. Sí? Moltíssim, ha passat moltíssima gent i està allà la ocupació hotelera pràcticament és completa. ¿Por qué esto es... no se nota en el consumo, en los establecimientos turísticos, comercio turístico, etcétera? O sea, una ocupación como la del año pasado, de los sectores comerciales y tal, decían que no se había notado en un aumento del consumo. Es que de vegades, com que tenim aquí un tertulià, el temps de la tertulia turística, perquè els tenim per sectors, i toca precisament avui a partir de les 12, Pepe Tirado de Acotur, vostè ja sap que és molt canyer. I aleshores, jo ho dic amb tot el meu carinyo, que segur que m'està escoltant, però no només a Greg, que també li donen canya a nosaltres aquí. I ell diu,
home, jo represento els comerciants turístics i molta ocupació, però no veurem després aquesta. Es verdad que no hay el consumo que tendría que haber en cuanto al nivel de ocupación. Sí, nosotros, como he dicho antes, los turistas siempre son bienvenidos en calidad. Nosotros ofrecemos un montón de productos, una amplia gama de productos, nuestros comercios, restaurantes, bares. Y el turista depende cómo venga, es decir, puede que tengamos ocupación completa, pero realmente a lo mejor ese turista sí que está buscando una oferta muy económica y está... Y no es, hasta ahora no ha venido el tipo de turista que venga dispuesto a gastarse aquí un dineral, como digamos, pero yo creo que sí que invierten y realmente consumen el tiempo que están aquí. Realmente se produce un consumo importante, sobre todo en zonas de restauración y primer línea de playa trabaja muchísimo, lo que nunca a gusto de todos los, esos de cambios, todos los comerciantes. Esos cambios que están ustedes potenciando igual favorecerán un mayor consumo. Esperemos que vengan turistas con un nivel adquisitivo un poquito más alto, que estén dispuestos a gastar un poco más. Pero digo, yo creo que sí que se está haciendo gasto y que se está comprando en Calviá, lo que pasa, como he dicho, nunca es a gusto de todo el mundo. Siempre nos gustaría que invirtieran más. Bé, el que sí està clar és que, per exemple, no sé, ara m'ho cap, si el complex aquest de Calvià Ritz Resort ha passat un hotel de 35-40 euros diaris per habitació, quasi 400 euros diaris, jo m'ho vull pensar, no és el meu cas, Cristina, però vaja, si jo me vaig a un hotel que diàriament m'acosta 400 euros, òbviament no vull estar tancada dins d'aquest hotel, sortiré, voldré veure i conèixer altres coses, i el meu gast, la meva despesa, doncs serà també prou important. Esperant que sí, esperant que aquesta gent que... Segur, vaja, que si paga 400 euros li puc assegurar sí, jo que surt al carrer i gasto 1.000 i no se'm dona compte. Confiem en que aquesta gent tingui ganes de sortir a conèixer Calvià i que estan als restaurants i s'estendre's i moure's pel municipi. Que trobem que Calvià té molt a oferir i esperant que realment ells surtin a conèixer Calvià i gastin en Calvià. És a dir, a més, tenim oferta d'abastament tant en restaurant com en tendes perquè puguin gastar. I el que dius, esperant que aquesta gent que té un poc més alt, bé, es pot que sigui un poc més alt, però realment sí que surti, que gasti, que vini, que sopi, és a dir, que hi hagi més moviment a la zona. Encara sí, és veritat que també Calvià, i sobretot algunes zones molt concretes, sempre ha destacat per un turisme familiar, no? De fet, ara te pegues qualsevol volta per zones com Santa Ponça i de més, i veus que hi ha turistes, però que són turistes també familiars, no? Que la despesa d'aquest perfil turístic doncs, no és el mateix que la millor d'una persona jove que ve a passar-ho bé, que ve al Calvià d'oci, al Calvià de vespre, a gaudir un poc de les festes, de les discoteques, és a dir, que és una altra, no? No, Calvià té moltes... Bé, Calvià és un municipi molt gran, que està integrat per diverses zones, i crec que els turistes se decanten segons el que cerquen per una banda salta. Per exemple, a Peguera estarien xerrant d'un turisme més familiar, mobil d'un turisme més jove, Palmanova també seria més tipus familiar, és a dir, depèn de lo que anem cercant, se van ubicant cap una banda o cap a l'altra, i crec que realment està passant així, és a dir, una família no s'anirà a instal·lar a Magaluf i un jove que cerca Magaluf no va a Peguera, que és un turisme bastant mesclat. Bé, jo no vull desaprofitar la seva presència avui aquí a la Ràdio Autonòmica, sense demanar-li, doncs, com veu el futur, diguéssim, més immediat a nivell econòmic i des de l'Ajuntament. I li deman, perquè clar, com que són les institucions més properes dels ciutadans, però també és veritat que tenen que obrir les portes a tothom, però les arques són les que hi ha i el calaix doncs, està en els que vulguis. Calvià està treballant en la línia de poder fer front al dèficit que ve marcat precisament per la comunitat autònoma i el govern central? Sí, Calvià realment, bé, no és per tirar unes flors, però la veritat és que han fet molt bona feina des d'ençà que vam entrar en aquesta nova legislatura. No hi vam trobar un dèficit ja inicial de 12 milions, han fet un pla de sanejament amb on en 4 anys estàvem esperant estalviar 30 milions, pagar 30 milions de deute, el qual el dia de demà repercutirà en el ciutadà i considerant que s'està fent bona feina, hem tancat l'exercici de l'any passat en positiu
I començar d'esports, idò. Sí, pràcticament tot mitjançant esforços intenses simultanament. És a dir, no hem despatxat personal i pràcticament el ciutadà no s'ha vist afectat, més que realment no s'ha vist afectat a cap servici. Tot ha estat mediant un esforç enorme que han fet diverses àrees de l'Ajuntament i en aprofitar els recursos propis que tenim. I realment han fet molt bona feina. Jota. Es que lo que usted dice choca mucho con la situación, la precaria situación de la mayoría de ayuntamientos que prácticamente están al límite, incluso no pueden pagar sus necesidades de gasto corriente. ¿Qué hace Calvià para que sea diferente? A ver, en Calvià hemos disminuido el presupuesto en gasto corriente un 23%, es decir, lo hemos disminuido muchísimo. ¿Cómo se ha conseguido esta disminución? Intentando que todas las áreas amorticen al máximo sus recursos. Hemos hecho una comisión de seguimiento presupuestario. Todas las compras del ayuntamiento en gasto corriente que superen los 1.000 euros tienen que presentar 3 presupuestos y están controladísimos. Y hemos, como ya he dicho antes, apostado sobre todo por el mantenimiento, el mantenimiento de lo que tenemos y el mejorar un poco los servicios y lo que cabe, intentando que el ciudadano no se vea implicado en nada. Eso es lo que le iba a preguntar. ¿Han reducido prestaciones a los ciudadanos? Seguimos manteniendo las mismas prestaciones. Y yo destacaría aquí el esfuerzo importante que ha hecho el Ayuntamiento de Calviá, que encima en esta legislatura prometimos congelar el IBI. Ya el IBI ha sido congelado. Sí que hemos tenido que poner el 4% a nivel estatal, pero en cuanto a las competencias del Ayuntamiento hemos congelado el IBI. Y así todo, se siguen manteniendo los servicios al ciudadano. Respóndame una pregunta. ¿Cómo hacen ustedes eso y no lo pueden hacer otros ayuntamientos turísticos? Ya hablo de ayuntamientos turísticos, ¿no? Otros ayuntamientos turísticos de España que dicen que no tienen ninguna posibilidad de actuar. ¿Qué han inventado? La verdad, no hemos inventado nada. Nos hemos puesto las pilas, estamos mirando euro que sale, euro que entra, y hemos hecho un presupuesto adaptadísimo a los gastos a los ingresos. Y ha sido simplemente fruto del trabajo y muchísimas horas de estar elaborando los presupuestos, y lo hemos podido sacar adelante. Creemos que ha habido mucha colaboración, como he dicho antes, de todas las partes, de todas las áreas del ayuntamiento. Todos han sido conscientes de la situación que estábamos y todos han presentado los presupuestos ajustados, sobre todo en gasto corriente, y que han permitido hacer frente a este déficit y a este plan de saneamiento para estos 4 próximos años. Cristina, ya que parlant d'això i ja per acabar, cal pensar, per totes les explicacions que ens dona, que potser equips anteriors, no vull dir el darrer, l'anterior, però possiblement fa dècades, doncs, varen dur a terme una despesa inassumible per part del consistori? Realment no s'han trobat en què se va fer inversió a Calvià, i se seguia fent, però mai s'apagaven. I va arribar el moment en què se va començar a pagar i no s'ha tocat a nosaltres. Després de Calvià, m'estem tenint amb Margarita Najera, ella va fer els passeig, no va pagar ni un euro dels passeig. Tot els passeig l'ha pagat el govern del Partit Popular quan va entrar. Clar, vaig dir, bueno, és l'Ajuntament... Però el passeig ja té anys, Ja té anys i no s'havia pagat absolutament res. Va ser el Partit Popular que se va començar a pagar. Clar, evidentment, s'han anat fent inversions, però evidentment que aquestes inversions s'han de pagar, s'han anat demanant en els bancs, no s'han trobat en què hi havia una deuta acumulada bastant important i que no s'han posat les piles, han pres decisions, i jo crec que realment 30 milions de deute que pagarem en 4 anys és una quantitat més que important. El dinero. Vaja. Es deu bé, sí, que en el dia de demà també quedarà reflexat en el ciutadà. I de tant de bo, recollint un poc el guant que li ha tirat el meu company Jota, tant de bo que altres ajuntaments prenguin nota. Si possible. Perquè es faci una volteta per Calvià. Si Calvià no va fer otro, supongo yo que lo podran hacer. Dic jo. O si no, que se faci una volteta perquè posin nerviós de Calvià i que prenguin bona nota. Bé, Cristina Tugores, primer tinent balda d'aquest municipi mallorquí, sobretot turístic per excel·lència. Moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres i, de veritat, enhorabona, sobretot per facilitar, agilitzar les futures inversions. A vosaltres, ha estat un plaer estar aquí. Gràcies. Moltes gràcies. IB3 Ràdio. La ràdio autonòmica de les Illes Balears.